Vespre a tothom. Quin palma. Bon vespre. Anem per començar. En el punt 29, doncs, la moció presentada pel grup municipal SOMI per regular l'ús de bicicletes, patinets elèctrics i altres vehicles de mobilitat personal. Té la paraula el senyor Anglada. Sí, bona tarda. Miri, hem portat el grup municipal de SOMI aquesta proposta al ple perquè entenem que cal regular el que és l'ús de les bicicletes, els patinets elèctrics i altres vehicles de mobilitat personal, perquè és un fet evident que aquesta és una de les preocupacions, entre d'altres, que tenen els ciutadans de Vic. Almenys jo m'hi trobo, o nosaltres ens hi trobem, que no passa el dia que passejant pels carrers de la ciutat, jo tinc bastant l'acostum de passejar bastant per Vic, i la gent ens reclamen de que fem tal com per posar fre a aquesta disbauxa que hi ha darrerament amb el tema dels patinets. Jo diria que no tan sols m'hi trobo jo, que estic segur que altres regidors d'aquí a aquest consistori també es troben amb la mateixa pregunta que els hi fan molts ciutadans de Vic amb el tema aquest que ha sortit una miqueta de lloc amb el tema dels patinets. Per tant, nosaltres sabem que des de la Direcció General de Trànsit ja s'han fet els passos necessaris per regular i limitar l'ús dels patinets elèctrics de manera que hi hagi una normativa comuna per tot el territori espanyol. Per tant, la Direcció General de Trànsit ja ha complert en part amb la seva obligació i ara toca a les administracions locals adquirir-ne, podríem dir, les ordenances. Són moltes ja les ciutats, vull dir, nosaltres no serem les pioneres, evidentment, que ja han introduït condicions addicionals a les normatives bàsiques, com podríem posar l'exemple, l'obligació de l'ús del casc, la subscripció d'una assegurança de responsabilitat civil, quina edat, per exemple, han de portar o poden portar els patinets, quina velocitat màxima poden adquirir aquests patinets, si han de portar llums a davant i llums a darrere, una sèrie de coses que jo crec que en aquest cas convindria incorporar-les. No parlo de fer una ordenança nova específicament per aquest tema, però sí complementar la que nosaltres doncs, ja tenim en tots aquests aspectes que crec, i repeteixo, que en aquests moments és un problema molt agreujat per la gent de Vic. Ningú pot negar que cada vegada és més freqüent a Vic l'ús dels patinets elèctrics o vehicles de mobilitat personal per desplaçar-se pel municipi i en la majoria dels casos circulen per les voreres sense casc, amb alta velocitat i fins i tot diverses persones al mateix vehicle amb el perill que això comporta per tots plegats. És per tots aquests motius que crec que nosaltres demanem que s'incorpori, que es faci més especificadament amb l'ordenança que possiblement ara tenim i que es pugui regular d'una vegada per totes aquest problema que hi ha, repeteixo, no tan sols a la ciutat de Vic, sinó en altres ciutats d'arreu de Catalunya, i crec que aquest és un compromís que hauríem d'assumir, jo diria, pràcticament tots els regidors d'aquest consistori, perquè al fin i al cap aquesta moció tiri endavant o no tiri endavant, això és en benefici dels ciutadans de Vic i crec que amb això tots n'hauríem de ser molt conscients. Gràcies, senyor Anglada. Obrim torn de paraula als grups que vulguin intervenir. El grup per al senyor Josep Pou. Sí, gràcies, senyor alcalde. Des del nostre partit es votarà també en contra d'aquesta moció presentada pel grup municipal de SOMI per diversos motius. Sí que els rebatrem, és el nostre parer que rebatrem els motius. Entenem que en primer lloc es parla d'impulsar una ordenança, o que en Vic actualment ja disposa d'una ordenança, com posteriorment ha dit el senyor Anglada. Entenem també que és una moció amb una pura finalitat i interès partidista, amb un missatge propagandístic ocult que tots coneixem sobre aquest ús de vehicles de mobilitat personal, i entenem que la motivació que ha de portar a la regulació d'aquests vehicles o de qualsevol altre tema que sigui d'interès de la ciutadania no ha de ser un ús ni partidista ni que vagi a buscar un rèdit electoral, menys encara quan es farà, perquè tots sabem quina és la finalitat última, es farà un missatge classista i com s'ha dit, xenòfob, que de cap manera
podem donar-hi suport sense perjudici que si realment en algun moment aquest consistori amb una finalitat concreta de millorar la convivència ciutadana de tots els ciutadans de la ciutat vol millorar una ordenança que ja tenim o adequar-la a la normativa de la Direcció General de Trànsit, que també ja es troba en vigor i que per tant ja ens limita usos i velocitats i vials en els quals es pot circular, llavors sí que en aquest punt hi serem. Gràcies, senyor Pou. Té la paraula el senyor Arnau Martí. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres votarem en contra d'aquesta moció, bàsicament perquè normativament la Direcció General de Trànsit ha d'acabar de complementar la normativa en matèria d'aquest tipus de mobilitat. Segonament, perquè nosaltres considerem que hi ha una clara voluntat punitiva en contra dels usuaris d'aquest tipus de vehicles. I per tant, hi ha una clara voluntat d'enfocar-ho com un problema quan en realitat és una mobilitat alternativa i més sostenible que el que avui fan els vehicles de combustió. I per tant, per això pensem que aquesta moció només persegueix criminalitzar, identificar aquests usuaris com a persones problemàtiques, quan en realitat el que hi ha és un problema també de desigualtat. Quan moren dues persones, dos treballadors que havien d'anar a treballar a les càrniques a l'aeroport Gourmet a Santa Eugènia de Berga, per què hi va haver-hi una arribada i per què no tenien accessibilitat al seu lloc de treball o per tornar a casa, ningú es va escandalitzar tant. Sí, hi va haver-hi gent que es va, evidentment, protestar i es va escandalitzar. Però avui el que s'intenta també, assenyalant la problemàtica dels patinets, és identificar també una sèrie de criminalització en contra de persones que utilitzen aquest tipus d'automòbils per desplaçar-se. Per tant, el nostre vot només pot ser contrari a l'actual proposta. Gràcies, senyor Martí. Passaríem la paraula al grup d'Ara Vic, senyor Ferrés. Sí, gràcies. Bona tarda a totes i a tots. Des del nostre grup polític d'Ara Vic Pacte Local, evidentment, com molts ciutadans, estem plenament sensibilitzats amb la importància de la regulació i del control de patinets, bicicletes, de tots els vehicles de personals, no? De mobilitat personal. És evident que és important, no? Mantenir i garantir la seguretat tant dels vianants com també, per què no, de les persones, dels propis conductors d'aquests vehicles, que també hem de pensar-hi. I que, per tant, el control i seguiment de les normatives sí que hem de vetllar perquè es vagin complint. I això també hem de mantenir aquest equilibri, no? Hi ha d'haver un equilibri entre els drets que tenen els ciutadans i ciutadanes a utilitzar aquests vehicles de mobilitat personal, però també mantenir i estar amatents als deures i obligacions legals que tenen els seus conductors, amb mares de que hi hagi realment una bona convivència. La moció, en el seu fons, bé, penso que hi ha un seguit de punts que la majoria de ciutadans compartirien. És evident, no?, que hi ha cada vegada un augment més creixent de la utilització d'aquests vehicles, però tot i així, i compartir-ho, no?, perquè estem plenament també d'acord que és una situació que preocupa la ciutadania, val a dir, com s'ha dit aquí, i tots som més o menys coneixedors, que el que se'ns demana hi existeix. Ens demanen que fem una ordenança municipal. Aquest ajuntament ja la té feta, l'ordenança municipal. Amb última modificació, crec recordar que era del maig del 2019, posteriorment va sortir aquest Reial Decret que està per sobre de l'ordenança municipal i que en definitiva doncs ja regula, tipifica, normativitza una mica el què, el com i de quina manera s'han de regular i han de funcionar aquests vehicles. Tot això, com que encara està pendent, com també crec que ha dit algú d'aquí, que s'acabi de desplegar una mica el funcionament, la disposició d'aquest Real Decret, d'aquesta nova normativa, estem doncs ja en una situació de que l'ordenança existeix, hi ha un Real Decret i el compromís de l'equip de govern és d'adequar-ho, de desplegar-ho i de que realment doncs es compleixi aquesta regulació que se'ns diu. Que per tant, per una banda, ordenança no cal que la demanin, ja existeix, es desplegarà i s'adequarà a la normativa que està ja feta i que s'ha d'anar desplegant, i que a la vista d'aquests fonaments i aquests arguments, el nostre vot com Ara Vic Pacte Local serà
el d'abstenció en aquesta moció. Gràcies, senyor Ferrés. Té la paraula la regidora Elisabet Franquesa. Gràcies, alcalde. Bona tarda a tots de nou. Bé, en aquesta moció es demana una ordenança que reguli legalment la utilització de vehicles de mobilitat personal i garanteixi la circulació per millorar la seguretat i convivència entre vianants i altres usuaris de la via pública. I demana també que es faci amb una taula de treball on hi hagin tots els grups polítics que formen part d'aquest ple. Des de l'equip de govern li informem que aquest Ajuntament ja disposa d'una ordenança municipal de mobilitat i seguretat viària amb una modificació amb data 6 de maig del 2019 i en el seu capítol 4 regula perfectament els vehicles de mobilitat personal, la seva definició, les normes generals, els tipus de via que poden circular, les velocitats permeses, les sancions davant de l'incivisme, fins i tot l'estacionament, entre d'altres aspectes. A principis del 2022 va sortir el Reial Decret 970/20 en el que es modificava el reglament de circulació i el reglament general de vehicles, acotant molt més la circulació dels vehicles. En aquest decret s'incorpora un manual molt detallat de les característiques dels vehicles de mobilitat personal. Per altra banda, també informar que al sortir aquesta normativa ja es va començar a parlar que es tornaria a modificar per regular l'edat i l'ús del casc, dos aspectes que no estan encara regulats, entre d'altres possibles canvis en breu, modificant aquesta normativa general. Va ser en aquest moment en què, quan l'Ajuntament, amb el seu equip tècnic, va valorar modificar l'ordenança municipal actual i es va iniciar una proposta conjunta amb l'Ajuntament de Manlleu per poder tenir un model de comarca. Però veient els canvis constants que es proposaven, que hi havia respecte als vehicles de mobilitat personal, es va decidir esperar a tenir aquesta normativa de manera definitiva i estable. Recordar que la normativa actual està per sobre l'ordenança municipal. Per tant, és vigent el que s'estableix en el reglament de circulació i el de vehicles. En aquest sentit, el nostre vot serà una abstenció, perquè l'ordenança existeix i políticament ens posem a disposició per modificar-la en el moment en què la Direcció General de Trànsit i el Servei Català de Trànsit desenvolupin la normativa que hi ha pendent. Per altra banda, comentar que des de l'equip tècnic de convivència i seguretat es treballa per l'incivisme i el mal ús dels vehicles de mobilitat personal. A detall de dades, només comentar que aquest mig any, de gener a juny, s'han posat 119 sancions i durant el curs 22-23 s'han fet diferents campanyes informatives tant a centres educatius de secundària com als polígons com a peu de carrer de la ciutat pel bon ús i millorant aquesta convivència entre vianants. Vehicles de mobilitat, entre els vianants, els vehicles de mobilitat personal i els vehicles rodats amb motor. Per tant, el nostre vot és una abstenció. Gràcies. Doncs, si n'hi ha més paraules demanades... Sí, una paraula? Sí. Doncs, senyor Anglada. Sí, gràcies. Bueno, trobo més bé l'abstenció, és més coherent que no el vot en contra, però evidentment que tothom pot votar el que cregui convenient. Miri, començaré aquí pel senyor Pou, el representant del Partit Socialista, que, esclar, jo a vegades no sé si vostè sap ben bé com funcionen els plenaris. Jo diria que no, ja hi anirà agafant experiència, vostè no pateixi, perquè ja ens ho va demostrar l'altre dia i avui ens ho torna a demostrar. Però jo no sé d'on t'ha tret vostè que aquesta és una moció xenòfoba, però que vostè viu un altre món, que no se l'ha llegida bé la moció, que diu alguna cosa aquesta no, que quan tingui la paraula vostè parli, ja li dono al senyor alcalde, ara respecti el torn de paraula. Llavors vull dir, no sé d'on t'ho ha tret vostè. Escolti'm, que és una moció propagandística, escolti'm, vostè serà el qui ens dirà a nosaltres quines propostes hem de presentar aquí en aquest plenari? Vostè no es creu que el més lògic, el de més sentit comú és que un partit que representa a més de 1.000 biguetans una proposta que nosaltres la portàvem al programa electoral, no és legítim que la puguem portar aquí en aquest plenari? És vostè qui és el que ens dirà què hem de fer o què hem de deixar de fer? Ja anirà agafant experiència, senyor Pou. No pateixi, ja anirà agafant experiència. I bé, contestant, vull dir, aquí nosaltres no parlàvem, el senyor Nou Martí deia, bueno, és igual,
ja sabem que no tenia cap intenció de votar la moció, llavors busquen set potes al gat. Escolti'm, aquí no estem parlant de la gent que va treballar als polígons, senyor Arnau, vostè se l'ha llegit també bé la moció, estem parlant de la gent que circula per la ciutat, de la gent que circula amb els patinets sense complir les normatives que haurien de complir, els que van amb patinets i molesten a la gent gran, els que passegen per la ciutat de Vic. O sigui, no ens vingui a veure vendre aquí polígons de l'Oest, perquè del polígon nosaltres ni n'hem parlat. El que ens preocupa és la seguretat de la gent de Vic, que veig que, per el que diu vostè, la seguretat de la gent de Vic no els hi preocupa gens, i a vostè el que li preocupa molt és la seguretat dels polígons. Però bueno, allà vostè, és el seu problema, no és el nostre, no? I aquí nosaltres, en tot cas, contestant tant al senyor Xavier Ferrés com a la senyora Franquesa, allà nosaltres en cap moment hem dit que no existís aquesta ordenança municipal. Vagi que van. Sí, acabo. És que he hagut de contestar a diverses persones, per això m'he allargat una miqueta més, no? Llavors, en cap cas hem dit que no existeixi una ordenança municipal. Nosaltres sabem que l'Ajuntament té potestat per fer més àmplia aquesta ordenança, cosa que vostès no volen fer. Però escolti'm, així vostès ens han donat la raó a nosaltres, perquè esclar, resulta, si vostès diuen que ja tenim una ordenança que regula aquest sentit amb els patinets, bicicletes i vehicles de mobilitat personal, així, escolti'm, què han de pensar la gent de la ciutat de Vic? O sigui, tenim ordenança, una ordenança que vostès no la fan complir, perquè, escolti'm, aquest és un problema que ve d'allà fa uns quants anys, de dos o tres anys enrere, i, escolti'm, vostès surtin al carrer, parlin amb la gent i veuran la gent l'empipats que estan amb el tema dels patinets i de les bicicletes. Per tant, entenem que si tenim una ordenança que no és completa, que s'ha de millorar, i a més la tenim i no la fem complir, doncs escolti'm, no sé què en pensaran els biguetans d'un equip de govern que té una ordenança i no posa solucions en un problema que avui al dia és un problema molt important. Però bueno, acabo. Nosaltres seguirem amb aquesta línia de portar propostes que siguin beneficioses per la gent de la ciutat de Vic. Tirin endavant o tirin enrere. I dic l'última cosa, miri, jo em vaig presentar per primera vegada aquí en aquest Ajuntament l'any 2003. Sap quan vaig treure un regidor? Al cap de 4 anys em vaig treure 4. Clar, que s'ha acabat el temps. No, ja he acabat. Jo crec que en part queden una miqueta retratats davant la ciutadania de Vic. Molt bé, gràcies, senyor Anglada. Doncs bé, ha quedat clar posició de la regidora, que ha expressat doncs tot el treball que des d'aquest ajuntament es ve fent des de fa anys i que es continua fent, i la voluntat de seguir millorant amb la seguretat vial. Per tant, crec que ha quedat clar i contradir una mica aquests últims arguments que semblava que no hi havia quedat. Per tant, passem a votació de la moció. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Senyor secretari, si no m'he descomptat, tot i que hi ha només dos vots a favor, queda aprovada perquè el número de vots no queda. Perdoni, em pot recordar, senyora secretària, el reglament en aquest cas, perquè m'he descomptat tants grups? Tenim dos vots a favor, 9 en contra i 10 abstencions. Per tant, més en contra que a favor, per tant, no s'aprova la moció. Gràcies. Passaríem al següent punt. El següent punt de l'ordre del dia, el número 30, que és la moció presentada pel grup municipal de Vic en Comú Podem en defensa de la llengua davant dels atacs i la censura de l'extrema dreta. Té la paraula la senyora Marta Riera. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres, com que no hem de presumir de democràcia, perquè no ens manca, defensarem cada una de les propostes i mocions que es presentin en aquest plenari. Bé, si ens poséssim a analitzar amb lupa la moció que avui ens presenta el grup municipal de Vic en Comú Podem, de ben segur que per la nostra part matisaríem algun paràgraf. Però en aquest cas ho guardarem a la nevera, que de ben segur ja hi haurà temps d'aprofundir durant aquest mandat.
És del tot evident que hi ha hagut una reculada en la qüestió de la llengua catalana i, sens dubte, que el motiu no és un sol, sinó un cúmul de circumstàncies i males gestions polítiques que per part dels partits catalans amb representació a Madrid, que per un entrepà de calamars s'han vengut el millor, sinó el pitjor postó. Recordem que Esquerra va votar la llei d'ensenyament sense ni tan sols blindar la immersió lingüística a Catalunya. Cal recordar i tenir molt present que Catalunya no té sentit sense la seva llengua i, per tant, ha de mantenir una personalitat nacional o, del contrari, la llengua catalana desapareixerà. Per tant, tal com fa esment aquesta moció, la nostra llengua és un dels pilars fonamentals de la riquesa cultural dels països catalans, o com també a nosaltres ens agradaria, o seria més encertat, poder dir països de llengua catalana i no països catalans, perquè aquesta denominació té una connotació que, encara que es vulgui interpretar com una qüestió estrictament lingüística i cultural, ha aportat molts inconvenients que, si possiblement s'hagués limitat a la llengua, les coses haurien anat millor. No sé si som prou conscients de la gravetat d'aquestes censures arreu del territori de parla catalana, però sí que és cert que si la cosa continua, la nostra llengua està amenaçada d'una mort dolça per eutanàsia, que no pas la mort violenta com es va pretendre fa uns quants anys. I amb això què volem dir? Es pot fer desaparèixer la nació catalana a còpia d'un mestissatge cultural, primer, i després amb la progressiva eliminació de tot el que és català. Cosa que és el que pretenen aquests partits anticatalans i que tot el que fa referència al català i a Catalunya només els hi produeix que urticària. I si no recordo malament, no sé si ha estat entre avui o ahir, que també han tornat a prohibir amb un altre grup doncs fer un concert en el País Valencià. I aquí també m'agradaria recordar, perquè no fa gaire que ha passat, quan hem estat de campanya electoral, vostès van tenir un amic, molt amic d'un d'aquests partits, que el van convidar a molts debats, doncs bé, jo només els diria que procurin vigilar, perquè pot ser que depèn de com vagin les eleccions, com quedi tot, de les eleccions que hi ha hagut generals, potser les properes eleccions municipals, en els debats que els invitin, poder hauran de fer el debat amb la llengua castellana. Des del nostre grup municipal de Som-hi, sempre hem defensat i defensarem la llengua catalana i vagi per endavant el nostre compromís perquè els territoris que tenen una llengua pròpia dins de l'Estat i en aquest cas la nostra llengua sigui prioritària el dia a dia de la vida pública i cultural. Per tant, el nostre vot serà favorable a aquesta moció. Gràcies, senyora Riera. Passaríem a votació de la moció. Vots a favor? Tant queda aprovada per unanimitat. I amb aquest acabem els punts de l'ordre del dia del ple i passaríem als pregs i preguntes. Les preguntes del grup de Som-hi. Diu, quin cost ha tingut... Quin cost ha tingut per aquest ajuntament l'ampliació del servei d'autobús de línia 1 i la línia 4 pel dia de les eleccions? Senyora Riera? Sí, gràcies. Amb aquest prec no volem dir que veiem malament aquest servei que es va donar el passat diumenge als ciutadans, però sí que ens estranya que quan pels seus que els interessi amplien un servei de bus urbà i els demés dies festius no puguin prestar aquest servei, quan hi ha gent gran que a vegades doncs, no pot accedir al tanatori o no pot anar a visitar familiars i amics a la residència del Nadal. És per això que els demanaríem quin cost ha tingut per aquest Ajuntament l'ampliació d'aquest servei d'autobusos de la línia 1 i 4 pel dia de les eleccions generals i si saben quanta quantitat de persones el van utilitzar. Gràcies, senyora Riera. Senyor Membrives. Sí, gràcies de nou. Sí, el cost és de 845 euros, dels quals 449 són per al de la línia 1 i 395 són per al de la línia 2. L'ocupació és discreta, però jo els diria que jo no, almenys, i ara parlo per mi, jo no veig aquí un autobús i unes persones, jo veig una primera vegada que es fa una prova d'autobús en cap de setmana, per tant no es deixa de fer un test en real. Ara tenim dades, encara que són minces, de qui l'agafaria al matí, qui l'agafaria a la tarda. Segons el mitjà de pagament sabem si són usuaris habituals o no. Insisteixo, les dades són minces i no donen per treure grans conclusions. Però per aquest preu no és només l'autobús, és un gran estudi. Els estudis són molt més cars que això.
Gràcies. Gràcies, senyor Membrives. Senyor Riera. No, no, ja diem que no veiem malament aquest servei que es va donar. L'únic que hem demanat també, i pregaríem que ens ho contestés, si ho sap, quina quantitat de persones va fer ús d'aquest servei. Sí, sí, senyor Membrives, té la dada, no? Sí, 30, 28, ara no la tinc exacta, però va per aquí. 28, 30, llavors us ho dic exacte. Sí, sí. Sí. Gràcies, doncs. Passaríem a la següent pregunta. Queixes dels veïns del parc Xavier Rocavinyes, plaça Osona, Rambla Josep Tarradellas, pels sorolls que es produeixen a altes hores de la nit. Senyor Anglada. Sí, bé, ha estat casualitat, però tant els veïns de la plaça Osona com els de la Rambla Tarradellas com el del parc Rocavinyes se'ns han posat en contacte perquè sembla ser que això ja és un problema que solen tenir bastant els estius, no? Però bueno, nosaltres el que donem, perquè a més ens consta que tant han fet servir l'app de la Guàrdia Urbana com la bústia ciutadana, sembla ser que doncs, poder influeix les tarimes que hi ha muntades per allà i és clar, la gent no pot descansar. Nosaltres entenem que bueno, estem a l'estiu, fa molta calor, que es pot sortir al carrer, però nosaltres els hi pagaríem doncs, que almenys amb aquests postos més conflictius, que a mi em consta que a vostè ja els hi consta, doncs hi diguéssim una miqueta més de cura per tal de que els veïns doncs, també, segons quines hores de la nit, doncs, puguin descansar. Ja saben vostès que hi ha una normativa que per ficar música o d'això, no sé si és a les 10 del matí o a les 9 del vespre, però jo entendria que a partir de les 11 els veïns també tenen dret a descansar. Gràcies, senyora Anglada. Senyora Franquesa. Gràcies, alcalde. Sí, ens consta. El que jo sí que matisaria és aquest altes hores de la nit, perquè és veritat que les estadístiques dels sorolls a la temporada d'estiu ens augmenten, tot i que estem amb aquestes campanyes d'Activa el silenci, amb aquestes 10 lones col·locades en punts estratègics i en aquests punts que vostès comentaven n'hi han per anar sensibilitzant i per reforçar una mica tota la feina que fan els agents cívics, però el que sí que les dades ens diuen és que cada vegada els veïns són menys tolerants i ens truquen més d'hora. Ara ja tenim trucades a les 9 del vespre que els molesta el soroll del parc. Bueno, hem de ser tot, entre tots ens hem d'ajudar a que aquesta convivència sigui així. De totes maneres, el que sí que tenim activat és tot l'equip d'agents cívics nocturns, per tant, que són 4 persones, per tant, jo diria als veïns, feu servir el telèfon dels agents cívics nocturns, que ells podran venir a fer pedagogia, podran venir a explicar i podran venir a valorar una versió i l'altra de la quantitat, si es pot mesurar així, de soroll que hi ha a la zona. Perquè a vegades el soroll és 3 joves que xerren i tampoc és un soroll molt elevat. Gràcies, senyora Franquesa. Senyor Anglada. Sí, veig que coincidim. És evident que tampoc no s'ha de mirar, no s'ha de filar prim a les 9 o a les 10 de la nit. Jo concretament li he dit aquests punts concrets, veig que coincidim amb vostè, que això ja és bo, però jo li posaria l'exemple concretament del parc Rocavinyes, que em consta que a mi la setmana, crec que va ser, no sé si era aquest cap de setmana o l'altre, no estem parlant de les 9 i a les 10 de la nit, estàvem parlant de missatges que arribaven a l'app de la Guàrdia Urbana a les 2 del matí. O sigui, vull dir, hi havia un grup de gent allà, no eren 2 ni 3, eren uns quants, i crec que això... Per això, per tant, jo crec que ho hem de procurar de millorar entre tots. La meva obligació és portar els pregs aquí a aquest ajuntament i entre tots poder fer una ciutat més amable per tots els vigatans. Gràcies, senyor Anglada. Doncs saltaria la pregunta 3 perquè ja la té també el grup de Vic en Comú Podem, la faríem última per fusionar-la, si li sembla bé, la fem última. Passo a la 4 de moment. Que és, se sap quins van ser els motius del lamentable accident que hi va haver el diumenge dia 2 de juliol durant el recorregut del correfoc, senyor Anglada? Sí, vagi per endavant, primer de tot, evidentment el nostre suport a les 3 famílies que el passat 2 de juliol doncs, van patir aquest lamentable accident i a més d'aquí fer-los arribar que el grup municipal de Somi es posa a la disposició d'aquestes famílies per qualsevol cosa que els hi pugui fer falta. No? Nosaltres el que hem trobat sí que sabem que a través, em penso, de la comissió informativa que es va dir que es havien posat en contacte amb els familiars, però trobem una manca de silenci en aquest cas que ha passat aquí a Vic. Nosaltres per un cantó, no és que hi entenguem massa, però entenem, ens hem mirat alguna normativa i no sé si això és de llei o no, o va ser un fallo, hem vist que el programa de la festa major
quan s'anuncia el correfoc, crec que l'obligació és posar el recorregut i el vestiment que han de portar la gent quan d'anar a veure. Nosaltres això no ho hem vist per enlloc. I l'altre sí que hem vist en algun lloc que s'està fent la investigació. Altres ajuntaments que han passat, com aquest cap de setmana a Blanes, l'Ajuntament ja s'ha posicionat. Aquí Vic encara no sabem res. Entenem també i creiem que hi deu haver algun informe que han de fer per part de la Guàrdia Urbana, per la companyia pirotècnica, per la mútua. Nosaltres el PREC, a part de que ens informés de com està aquesta situació, seria que ens fessin arribar al nostre grup municipal els informes per saber doncs, exactament com està la situació. Gràcies, senyor Lada. Respon la regidora Abet Piella. Gràcies, alcalde. A veure, pel que fa al correfoc, actualment s'estan rebent tots els informes, diversos informes, el de les Fúries, que és el grup dels Segals d'Osona encarregat del correfoc, el de l'empresa Pirotècnia, que és qui va proporcionar el material, l'informe de les persones que estaven en aquell moment a l'ambulància i van atendre els ferits, l'informe dels tècnics presents en aquell moment, l'informe de la Guàrdia Urbana, tots aquests informes estan demanats per veure exactament què devia passar. Aleshores, quan tinguem tots aquests informes, el que farem és un informe complet, que és el que ens dirà exactament què va passar. Pel que sembla, el que s'està mirant és que el material pirotècnic que es va utilitzar era el mateix en aquest correfoc, recordem que era el correfoc d'adults. Aquest material que es va utilitzar en aquest correfoc era el mateix que es va utilitzar en el correfoc infantil i aquests volcanets, que van ser aquests, no van causar cap cosa diferent en el correfoc infantil. I en canvi hem de mirar per què aquests volcanets en el correfoc d'adults sí que van fer aquest efecte. En lloc de fer l'efecte de bengala, l'efecte de volcanet, van disparar. I aleshores està mirant per què aquest volcanet, que era el mateix en un correfoc i en un altre, en un lloc no va disparar i en l'altre sí. Sembla ser que probablement és pel moment de la col·locació. Però tot això, com que jo no sóc experta i hem d'esperar tots els informes, quan ho tinguem tot ho explicarem bé. Dit això, les famílies estan al corrent de que estem fent aquests informes, ens hem posat a disposició, hem estat al corrent de tot el que han hagut de fer i ja us dic, quan tinguem l'informe el farem públic. No hem explicat res perquè encara no hi ha el dictamen, però sí que hem expressat en els mitjans de comunicació, malgrat que no ho hagi dit, la nostra opinió, tot el nostre suport als afectats i la voluntat d'investigar què va passar perquè no torni a passar mai més. De moment, pel que fa al correfoc de l'any vinent a la Festa Major, ja ens estem plantejant alguns canvis, però no pateixin que quan tinguem l'informe els el farem arribar. Gràcies, senyora Piella. Doncs passaríem al... Sí? Senyora Lada. Vale, li agraeixo doncs, que ens faci arribar aquests informes de seguida que els tinguin d'aquestes entitats per veure quina és la conclusió que han arribat i llavors poder ser que jo els hi faria un prec que de cara a l'any que ve, encara que no hagi, però jo poder seria partidari de fer un correfoc estàtic i crec que així estaríem molt més segurs tots els ciutadans en general. Gràcies, senyor Anglada. Passaríem al prec número 5, neteja, mercat, passeig de la Generalitat. Senyora Riera. Sí. Bé, aquí ens han fet arribar alguns veïns i també ho hem anat a comprovar que quan acaba el mercat dels diumenges al passeig de la Generalitat, principalment al lloc on hi ha les prades de fruita o allà on es ven el pollastre, queden moltes taques al terra, sigui d'oli, sigui de fruites. I no diem que no es faci la neteja, sabem que es fa la neteja, però queden moltes taques i ara a l'estiu queden trossos de fruita i bé, es veu que fa més pudor i també hi ha més mosques i així pels veïns que hi ha allà estan més molestos. Nosaltres només els demanem amb el prec a veure si fos possible pues, incidir una mica més en la neteja, no sé si amb una manguera a pressió o que pugui marxar bé les taques. Gràcies, senyora Riera. Senyora Coma. Moltes gràcies, alcalde. Prenem nota del que comenteu.
Gràcies. Passaríem al prec número 6. Tenint en compte que el casal de la Rambla estarà tancat durant el mes d'agost per vacances, seria possible incloure el dinar del dissabte de les persones que aniran a la Laura o a la Pilarín Vallès? Senyor Anglada. Sí, bé, aquest prec és molt fàcil. Nosaltres sabem que la gent gran doncs, va al, aquí al casal de la Rambla i tenen doncs, el menjar, no crec recordar, entre 6 o 7 euros de que hi poden anar de dilluns a dissabte. No, el prec solament seria, jo crec que estem parlant de que el dissabte, perquè sembla ser que l'Ajuntament solament els hi pagarà fins al divendres, dilluns a divendres. El nostre prec seria a poder ser que també s'hi incloués el dinar del dissabte. Tenint en compte que estem parlant de que igual el dissabte hi van 20 persones, crec que l'Ajuntament hi ha de ficar 4 euros, estaríem parlant de 80 euros, en 4 setmanes estaríem parlant 320 euros que hauria de ficar més l'Ajuntament. Si fa una setmana ens hem gastat 845 euros en un autobús per portar 30 persones a votar, jo crec que aquest gest per part de l'Ajuntament la gent gran ho agrairien. Gràcies, senyora Grada. Senyora Homs. Gràcies, alcalde. Jo li diria que el gest ja l'ha fet l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament no tenia cap obligació de fer el gest de compensar o de complementar aquests dinars, perquè, pels qui no ho sapigueu, els casals són a competència de la Generalitat de Catalunya, és la Generalitat la que deixa penjada la ciutat i l'Ajuntament surt al rescat d'això. Això per una banda, i llavors fa un plantejament de dilluns a divendres. Per què de dilluns a divendres? I a més ja se'ls va explicar a la gent gran, perquè vaig anar jo personalment al casal a explicar. Es fa de dilluns a divendres perquè és quan l'equip de benestar i família està operatiu i poden fer també un seguiment de tot aquest, de tots aquests àpats i tots aquests moments en què aquestes persones grans podran tenir, a part d'un àpat, un espai de companyia i d'estar frescos també. Vull dir que al final ho hem planificat de dilluns a divendres, evidentment les persones si volen poden anar-hi el dissabte, però bueno, en aquest cas doncs, hauran de pagar íntegrament el menú, que em consta que són menús també molt raonables. Per tant, bueno, el plantejament que nosaltres hem fet des de l'Ajuntament és aquest i és el que trobem adequat. Merci. Gràcies, senyora Homs. Senyor Anglada? No, però vull dir que jo ja sé que han sortit el rescat perquè vull dir que hi fan aquesta corrupció, però torno a insistir, vostès creu que l'Ajuntament de Vic ha de deixar fer un servei el dissabte per 320 euros? Jo no poso en dubte la gestió que ha fet l'Ajuntament de Vic perquè puguin anar de dilluns a divendres, això ja ho he entès, però jo torno a insistir. Vostès es creuen que la gent gran d'aquí Vic no es mereix que el mes d'agost l'Ajuntament de Vic hi fiqui 320 euros perquè puguin anar el dissabte també a dinar? Gràcies, senyor Anglada, per les seves opinions. Passem al prec número 7. Ens poden assegurar si és cert que es tancarà definitivament el mercat municipal aquest proper dissabte 29 de juliol? Senyor Anglada. Sí, sembla ser que amb una comissió es va comentar de que o aquesta setmana passada, no crec que hagi passat aquesta setmana passada, o aquesta setmana durant aquesta setmana o la setmana que ve, sembla ser que hi ha la intenció de fer una inspecció amb la Guàrdia Urbana al mercat municipal. És clar, el tema és dir, això significa, si va amb la Guàrdia Urbana, perquè no sé quin sentit té anar amb la Guàrdia Urbana, això significa que el mercat municipal es presentarà ja aquest dissabte proper i llavors una altra de les coses que els volia comentar és dir, si hi ha una paradista que es vol quedar, perquè crec recordar que aquesta, no sé si queden tres parades, crec que queden en funció en aquest moment, però si hi ha una paradista que vol continuar exercint el seu dret de poder vendre cada dia al mercat municipal, ho podrà fer-ho? No ho podrà fer-ho? Per si entrant ja el dissabte dia 29, crec recordar, és el mercat municipal? Anglada, bé, jo quan em referia a l'inici que hi haurà temes de les preguntes que se n'haurà de parlar i molt durant aquest mandat, em referia, per exemple, en aquesta. Per tant, passo la paraula a la regidora de Comerç, que té el repte de respondre en un minut doncs, un tema tan complex com el del mercat municipal. Senyora Piella. Gràcies, alcalde. A veure, ho intentaré. A nosaltres també se'ns ha informat de paraula, no per escrit ni per cap via administrativa, que quedi clar, que la majoria de paradistes deixaran la seva activitat a partir d'aquest dissabte. Per tant, nosaltres, per comprovar si és així, que deixen la seva activitat, farem una inspecció tècnica amb alguns tècnics de l'Ajuntament
per veure quina és la situació i prendre les mesures necessàries cautelars per garantir la seguretat, per garantir la salubritat, tot per garantir que l'edifici, veure quines condicions està i veure com podem garantir que queda segur i que la salubritat està garantida. Aleshores, això d'una banda, els tècnics aniran a veure quina és la situació després que ens hagin dit de paraula que volen deixar el mercat municipal. De l'altra, d'altra banda, com ja he explicat en diverses ocasions, s'ha iniciat el tràmit de resolució contractual de la concessió perquè l'empresa no ha pogut respondre als requeriments que se li han fet des de l'Ajuntament. No han pogut lliurar la documentació necessària que ens permeti veure que aquesta societat, que aquesta empresa està operant i oferint el servei de la manera adequada. No han pogut lliurar els documents, doncs ha començat el procés de resolució contractual. Són dues coses. Aquestes són les mesures que hem pres perquè l'edifici i el servei tornin a l'Ajuntament i per fi podem començar a mirar el futur. Podem començar a projectar un nou model de mercat municipal adequat a les necessitats de la ciutat d'avui dia, aquesta és la bona notícia, que podrem projectar un nou model de mercat municipal adequat a les necessitats i als nous models de consum, que segur que no són com els de fa 45 anys quan es va fer el mercat municipal. I el pressupost, evidentment, dependrà del model que es projecti i que ho haurem de fer entre tots, com ha dit l'alcalde. Per tant, quan puguem, és la manera de mirar el futur, projectar un nou model i ho farem entre tots. Sapigueu també que des de l'Ajuntament aquests paradistes que ens han manifestat la voluntat de deixar el mercat municipal ens hi hem posat a disposició perquè com qualsevol altre emprenedor que vulgui obrir un local, un negoci en un local buit, poden tenir una subvenció per obrir el negoci. Per tant, ens hem posat a disposició. Gràcies, gràcies, senyora Piella. Doncs llavors passaríem a l'última... Digues-ho. Davant, senyor Anglada. No, una cosa que m'ha quedat, que no m'ha quedat prou clara. A mi em consta el que ha dit la senyora Piella, però sembla ser, no sé si li consta a vostè, que hi ha una paradista que es vol quedar. El tema és dir, es podrà quedar aquesta paradista, si han funcionat fins ara, hi ha d'haver cap problema perquè pugui seguir? Gràcies, senyora Anglada. Senyora Piella. Repeteixo, anirem a fer una inspecció i veurem quins són els paradistes que hi ha i els paradistes que no hi ha. A partir d'aquí els tècnics determinaran, segons la situació que vegin, si l'edifici compleix totes les condicions per continuar oferint el servei de mercat. El que diguin els tècnics serà el que prevaldrà. Gràcies, senyora Piella. Doncs llavors passaríem a l'última pregunta del grup de Somi, que havíem deixat perquè també coincideix amb una pregunta del grup d'en Comú Podem, que seria... Quins han estat els motius de que la gent no hagi pogut disposar de la piscina del Club Patí Vic? I llegeixo també, llavors els hi passaré la paraula, doncs la pregunta també d'en Comú Podem, que diu per quins motius no s'ha pogut reobrir les instal·lacions del Club Patí Vic? Quines responsabilitats tenen els antics propietaris sobre l'estat actual de les instal·lacions? Poden intensificar-ne els treballs de reparació per poder comptar aquest servei com abans millor? Per tant, passo primer la paraula al grup de Somi Vic, senyora Riera. Sí, bé, com aquí no entenem el per què l'equip de govern no ha estat capaç de tenir aquestes instal·lacions en condicions i poder disposar de la piscina municipal doncs, quan tocava ara ja pel juny, no? La gent, en aquest cas, hi ha hagut molta gent doncs, que ha hagut d'anar a mirar piscines de la comarca i poder gaudir doncs, allà on han trobat lloc pels diferents pobles de la comarca d'Osona. Nosaltres sí que no ens agrada fer servir aquesta paraula, però entenem que això pot haver estat una negligència per part seva, ja que han pogut disposar d'un temps bastant coherent, entenem que 7-8 mesos com a molt, per tenir les instal·lacions en condicions. Per tant, no entenem això, el per què no han estat capaços de tenir aquestes instal·lacions quan també moltes vegades doncs, volen arribar als 50.000 habitants i dius ara que som menys, no podem donar el servei doncs, que es mereixen 48, no? Gràcies, senyor Riera. Senyor Martaret, és que he estat el regidor de serveis els últims mesos i portava doncs, jo l'àrea que s'ha ocupat de les reparacions des del dia 1 de gener mateix. Recordem que aquesta instal·lació es va adquirir a final d'any, per tant, el dia 1 de gener
doncs es va entrar amb els mitjans propis de l'Ajuntament a efectuar les reparacions que han permès, com és públic i notori, doncs seguir practicant l'activitat esportiva en els pavellons i en les pistes exteriors, però no en les piscines. En tot cas, les responsabilitats, aquest club estava en una situació concursal, per tant hi ha tot un procediment legal obert contra tota la liquidació del club, per tant entenem que les coses s'han fet bé perquè li correspon a una jutge doncs vetllar per tot el procediment. Recullo el prec des de l'Ajuntament, doncs insistint als tècnics doncs que revisin igualment si aquest tancament i aquesta adquisició doncs hi ha alguna cosa més a revisar, i això doncs entomem aquesta responsabilitat de mirar si hi ha encara l'opció doncs de rescabalar alguna responsabilitat per part de l'Ajuntament. Per tant, això li recollim i ho farem. En tot cas, informar doncs que avui dia un procés de contractació pública té una durada de 6 a 8 mesos. La temporada d'estiu va començar doncs al juny, per tant, tot just 5 mesos després de l'adquisició d'aquest club. Per tant, així com les reparacions que s'han fet en els pavellons i les pistes i els espais exteriors del club han sigut possibles en aquest termini, les reparacions que van esdevenir necessàries a la piscina pel simple fet de necessitar uns períodes de contractació pública de 6 a 8 mesos, doncs no hi ha hagut temps material. Per tant, l'equip de govern va fer la feina, l'equip tècnic de serveis va fer la feina, vam dotar el pressupost, de fet el pressupost de l'Ajuntament de Vic té els diners necessaris per haver reparat les piscines, i tenim els projectes. Per tant, com a equip de govern ens sentim plenament satisfets d'haver fet els projectes, d'haver dotat el pressupost i d'haver encarregat les licitacions. En tot cas, la contractació pública té aquests tempos i no ha sigut possible obrir aquest any. Esperem que els propers mesos veiem fet realitat ja també l'obertura de les piscines. Senyora Riera. Sí, no, tot això ja ho entenem, tot el que ens explica. El que passa que també pensem que si haguéssim fet els deures en el moment que els havien de fer, a començaments d'octubre, potser doncs avui dia podríem pogut ja gaudir d'aquestes instal·lacions. Gràcies. Als començaments d'octubre jo com a regidor de serveis no estava autoritzat a entrar en un club privat amb personal municipal a fer cap intervenció. Ho vaig fer l'1 de gener personalment. De fet, el 31 vaig anar a acomiadar el personal del club que vetllava per i la junta sortint. El dia 31, com a regidor de serveis, els vaig agrair tota la feina feta al personal del club, que cessava el contracte com a visitant, perquè era, insistia, regidor, i el dia 1, com a titular de la instal·lació, doncs vam entrar conjuntament amb el regidor d'Esports per fer front a les reparacions. Passaríem